Sant Fruitós de Bages ha inaugurat aquest dissabte la nova urbanització de l'Avinguda Girona, que el passat dilluns 10 de gener va quedar reoberta totalment a la circulació després de l'execució de les obres d'urbanització que s'han realitzat els darrers mesos. Aquesta reobertura s'ha dut a terme coincidint amb el retorn a les aules, ja que és un vial molt transitat per famílies i infants de la zona, però també s'ha convertit en un dels punts d'entrada i sortida a la població. Tenim un aparcament nou que poden fer servir els cotxes per descongestionar l'interior de Sant Fruitós i una avinguda molt amable perquè els vianants puguin passar, que sigui molt espaiosa i que sigui molt plàcida per poder-hi passar. Les obres han consistit en la urbanització del voral oest de l'avinguda, des de la rotonda que enllaça amb la C-16 fins a l'escola Paidós, amb una vorera ampla per tal que els vianants puguin accedir als equipaments amb seguretat i alhora facilitar-los l'accés a peu fins al cementiri. Paral·lelament, a l'urbanització també s'ha habilitat un nou aparcament a la zona, de 1.500 metres quadrats amb capacitat per a una cinquantena de vehicles. De seguida hi ha l'accés a la carretera, per tant, que és molt fàcil poder-hi accedir. Si a més podem aparcar el cotxe aquí o un tros més avall de la mateixa Avinguda Girona, que en breu farem un nou aparcament, doncs espongem el trànsit de dintre del poble, que també és important de poder-ho fer. La urbanització ha incorporat enllumenat públic, una filera d'arbrat i l'asfaltatge dels dos sentits de circulació. En aquest tram també s'han senyalitzat noves places d'estacionament en línia i una nova parada d'autobús. A més, s'està treballant en el condicionament del torrent proper a la zona, retirant canyissar invasor amb la intenció de replantar vegetació de ribera autòctona.